Ens hem trobat que un cúmul de circumstàncies han fet que no ens informessin a nosaltres. Jo vaig trucar amb el senyor Josep Berga i en Josep Berga el dimecres passat i resulta que en Josep Berga no se m'entrarà fins aquest dimarts que s'havien reunit amb l'empresa. Per això, bueno, un cúmul de circumstàncies, ja t'he dit, una darrere l'altra, s'han ajuntat i des del Consell a la plataforma no ha arribat la informació. A partir d'ara tenim unes altres portes obertes i crec que ara podrem millorar la comunicació entre el Consell Comarcal i la plataforma. A nivell de plataforma, bé, un error el pot tenir tothom. Hi ha coses que potser han fallat la plataforma i hi ha coses que han fallat el Consell Comarcal. Mirem d'esborrar d'aquí enrere el que ha passat i mirem d'aquí al futur a veure com podem solucionar aquests problemes. Si ha demanat disculpes, si no havien sigut prou transparents en el sentit aquest. Els he comentat que poder no havien valorat el fet de la problemàtica o el fet de que l'empresa estigués fent uns moviments i el que significava davant de la ciutadania i davant de la plataforma el perill que això podia tenir per tots. Llavors, bueno, ells han reconegut d'alguna manera que pensaven que la problemàtica no era tan important, simplement era un contacte més dels molts que tenen amb molta gent, de les moltes entrevistes, i com no l'havien valorat així, no ens havien informat a nosaltres directament. Ara hem aclarit una mica les circumstàncies i, de fet, se'ns han posicionat com el Consell Comarcal com un ens més de recolzament antifracking a la comarca, que nosaltres pensem que és com ha de ser. Ara iniciarem, com ha dit molt bé la Blanca, doncs contactes tant a nivell informatiu com de diferents accions i activitats. Estàvem parlant de fer alguna xerrada amb tècnics perquè la població entengués millor què és el que significa, què significaria per tots nosaltres, i ara una mica estarem amb aquesta línia d'acords i de treballar junts. El senyor aquest va venir oferint uns beneficis d'uns 30.000 barrils, no sé si són diaris o anuals, però és igual, són molts de barrils, que aquí actualment no tenim, i se li van tancar les portes. Van dir que s'estimaven la Garrotxa tal com és i que no volien una Garrotxa fracturada en cap sentit. I bé, esperem que sigui així. Bé, en vistes de que realment doncs, hi havien sortit tant per part de la plataforma com del Consell diferents manifestacions de la trobada que vaig tenir jo mateix com a president amb el senyor Ignacio Azcárit, jo penso que la reunió d'avui ha estat molt important, no? Precisament per deixar-nos de que a partir d'ara hi hagi una millor comunicació, perquè en definitiva tant ells com nosaltres, el Consell Comarcal, i com crec tota la comarca, tenim un objectiu comú, un objectiu comú que és el treballar per mantenir el bé que tenim en la comarca amb les condicions que tenim, per l'aposta que hem fet tota la gent de la Garrotxa, doncs tant amb el tema mediambiental com amb el tema turístic, és un bé molt provat que tenim i que no volem que ens el malmetin. Per tant, com que tots tenim el mateix objectiu, el que hem de fer és sumar esforços. Sí que és cert que amb la plataforma havíem tingut alguna altra reunió, però sempre queden aquelles coses que fan que quan un fa una cosa i l'altre no ho sap, doncs es pot crear aquests moments d'una certa tensió que no hi ha de ser-hi, perquè dic, com que els objectius són comuns de tots, el que hem de treballar és conjuntament, i aquí és la proposta que se'ls ha fet des del Consell Comarcal, inclús properes propostes que hi pugui haver per conscienciar tota la gent de la comarca amb el tema relacionat amb el fracking o amb l'extracció d'hidrocarburs, doncs estem a la seva disposició per treballar conjuntament, perquè com més coneixement hi haurà sobre aquest tema en concret, millor per tota la ciutadania, no? Nosaltres no ha estat la nostra voluntat, potser ens hem equivocat amb alguna cosa, potser s'han equivocat ells, no ho sé. Tampoc no es tracta de mirar aviat qui ha fet què, sinó que hem de treballar tots amb el mateix objectiu de tirar aquest model que tots volem de comarca endavant, no? Precisament d'aquí possiblement ha estat el malentès que nosaltres, com a mi se'm va demanar, aquest senyor em va demanar per poder presentar-se o presentar qui era i què volia, la nostra resposta va ser tan taxativa que no, que nosaltres teníem la comarca que teníem i la volíem preservar i mantenim de la manera que la tenim,
doncs que ja no va, li van donar possibilitats d'explicar-nos gaire més, no? I llavors nosaltres ja no hi va, jo per almenys amb la meva part no hi vaig donar una importància que possiblement, i jo també entenc que ells podien tenir els seus dubtes i ara s'han aclarit i cap problema, no? Entenc que no hi ha d'haver cap problema, i més si, a més, jo he ofert des del Consell Comarcal la màxima col·laboració amb la plataforma, doncs per tirar endavant tot el que sigui anar en contra de l'extracció d'hidrocarburs aquí a la nostra comarca. No?